avui fem aquesta vaga perquè s'ha aprovat la LOSU, la llei d'universitats, i és una llei que realment només vol sortir del pas, ara s'ha d'implementar, hem de poder negociar la implementació d'aquesta llei, no es reconeixen els nostres drets, hi ha la figura del fals associat que és absolutament massiva, tenim sous que són realment doncs de misèria, i el que estem reivindicant és, primer de tot, que es reconegui la realitat, la nostra existència, les nostres condicions, i que podem començar a desfer aquesta situació que no és admissible. El professorat associat cobrem entre 300 i 900 euros, fem les mateixes hores de classe sovint que la resta de la plantilla de professors, no tenim dret a la recerca, en el sentit que no se'n reconeix la recerca que fem, però s'espera que en fem. En tot cas, si es vol fer carrera universitària, cal fer recerca i ens l'hem de pagar nosaltres. No se'n reconeixen els trams de recerca o de docència, i aquesta és una anomalia i és un dret constitucional, a més, la igualtat de condicions en la feina i el salari. Tu de quin costat estàs? De quin costat estàs? Ministre, et demanem de quin costat estàs? La llei del mercat, el capital global, treballadors precaris, estudiants abandonats. Tu de quin costat estàs? De quin costat estàs?